L'Escola de Música ha aprofitat els darrers dies d'aquest trimestre per presentar els concerts de Nadal, una de les cites assenyalades en el calendari anual del centre formatiu i que mobilitza bona part dels prop de 300 alumnes que hi estudien. Donat el gran nombre de joves músics, així com la varietat de grups i disciplines que s'hi imparteixen, s'han hagut de fraccionar les exhibicions en 3 dies consecutius per tal de limitar l'aforament d'un castell del Paborder que igualment ha acabat quedant-se petit en cadascuna de les 3 jornades. La dels concerts de Nadal ha estat l'oportunitat per mostrar davant pares, mares i familiars tot l'après en aquests primers mesos de curs, tant en cant coral com en conjunts instrumentals. Tot i que els concerts es programen per celebrar-se en època nadalenca, el cert és que el repertori inclou molt més que cançons típiques d'aquestes dates. Treballem algunes coses de Nadal, però també coses que des de principi de curs anem fent, repertori divers que pugui ser interessant pels grups. El de Nadal es fa una mica perquè per aquestes dates ens agrada fer-ho, però diguéssim que el tenim com una part del repertori només. Dimecres obrien les actuacions dels 2 nivells més veterans del cor X, amb la col·laboració dels més veterans de cant coral, i ha seguit amb els conjunts de corda. La jornada de dijous s'ha dividit en 2 sessions, una primera amb els nens i nenes de música i moviment, els 2 grups de cambra i l'orquestra de guitarres de primària, i una segona protagonitzada pels més veterans de l'Escola de Música, amb el cor de noies i els integrants dels combos. L'edició d'enguany dels concerts de Nadal ha encarat la seva recta final divendres amb el torn dels grups de vents, entre saxos, trombons, flautes i clarinets, que han ofert peces conjuntament, la formació de percussió, l'orquestra de guitarres de secundària i l'orquestra de corda infantil de l'Escola de Música, la Grapelli.